M'he llevat a les 8, m'he fet les trenes i he vingut al col·le. Treballo a la Fundació perquè vull ajudar els nens de la meva comunitat. Soc d'una família d'intocables, igual que aquests nens. M'agradaria que ells poguessin arribar a ser com jo. Jo, de gran, vull ser mestre. I jo també vull ensenyar als nens. Jo vull estudiar i treballar al poble. A les escoles del govern hi ha nens de totes les castes. Com que només hi ha 2 o 3 mestres per cada 50 nens, els nens de les castes inferiors queden més desatesos. A l'escola de reforç els podem donar millor educació perquè tenim pocs alumnes i així és més fàcil ensenyar. Vinc a l'escola de la Fundació abans i després de l'escola del govern. Quan vegi en Vicenç, li diré que he estudiat molt i que he tret molt bones notes.